El passat 27 de març es va celebrar a la Universitat Rovira i Virgili la segona edició de la simulació del Parlament Europeu a universitats catalanes. La segona edició de la simulació del Parlament Europeu té un doble objectiu. D'una banda, apropar la realitat del Parlament Europeu als ciutadans de les comarques tarragonines i, d'una altra banda, el que les persones que hi participen puguin reflexionar durant tot un matí sobre problemes comuns i temes que consideren que són del seu interès. Durant tot un matí, un centenar de ciutadans, molts d'ells estudiants, van posar-se a la pell dels eurodiputats. En primer lloc, es van dividir en quatre comissions parlamentàries: Ciutadania, Energia i Medi Ambient, Formació i Educació i Economia i Treball. Aquí van debatre i redactar 100 propostes de resolució. Tot seguit, els participants es van dividir en grups parlamentaris per debatre les propostes. La culminació de tot el treball, com no podia ser de cap altra manera, va ser la celebració de la sessió plenària. Aquest ple simbòlic va tenir lloc a l'Aula Magna del Campus Catalunya de la URB i va ser presidit pel portaveu del Parlament Europeu, Jaume Duch. Tant jo el que m'espero és, diguem-ne, sentir la veu directa dels ciutadans, les preocupacions de la gent, i penso que això és molt important. Igual que també és molt important que, fent aquest tipus d'exercicis, la gent se n'adoni de la importància del Parlament Europeu i com el Parlament Europeu s'ha convertit realment en el portaveu i en l'altaveu de la ciutadania en la Unió Europea. Alguns dels participants van voler ressaltar la utilitat divulgativa d'aquesta iniciativa. Pues m'ha semblat una gran experiència perquè hem pogut veure, doncs, des de que s'elabora una proposta fins que s'aprova, quin és el procediment que es segueix. I és una manera dinàmica d'aprendre com funciona. Sí, que crec que són activitats que són positives per apropar el que hem parlat abans, les institucions europees, que es perceben de forma distant. He vist que molta joventut està interessada en el tema, cosa que des d'una perspectiva ciutadana a vegades veiem els joves molt lluny, i en canvi avui els he vist molt a prop d'una nova Europa. La bona acollida i resultats de les dues primeres simulacions del Parlament Europeu, celebrades a Girona i Tarragona, obren la porta a realitzar pròximament noves edicions.